O l'has viscuda? Este matí l'he viscuda en la meva fila i l'he vista després el desenvolupament dels cristians i ara vinc de veure els moros, molt bé. Ens hem banyat un poquet, però 4 gotetes, no res. Un poquet d'efectes especials. Confet i llau i punto. Exacte, exacte. Estem ara, arribes just en el moment de la fila dels berberiscos, estava comentant, una fila també de finals del segle XIX, que baixa acompanyada per la instructiva musical Real de Gandia, en un principi tenia el nom de Berberia, que al final ha sigut Berberiscos, no? Coneguda popularment, té un altre nom, el mal nom de la fila quin és? Bequeteros. Bequeteros, sí. Bequeteros. I en quina peça baixen? Ara han canviat. Baixaven en la marxa del centenari i ara pareix ser que ja no és el mateix. Per exemple, és una de les filades que, per exemple, als berbers sempre ha sigut dedicar, en este cas és el seu. Una altra de les filades que gasten les dos marxes, una dedicar i una variant, sempre, per no és avorrir al públic tampoc, no? És per tindre un poc de varietat musical al carrer també. Sí, perquè són peces que li agraden a la fila i no volen prescindir de cap. Clar, és que si jo haguera de prendre la decisió en quina música baixa la teua fila, ho tindria magre, perquè me n'agraden més d'una. I també pots anar alternant, no?, d'alguna manera. Benimerins eixint de la plaça i entrant els berberiscos, els bequeteros, coneguts popularment així al poble d'Alcoi. Que també en són prou. No n'hi ha ninguna fila que siga poquet allà. Ara mateix ja no hi ha files menudes. No. Justament estàvem parlant d'aquesta peculiaritat que tenim, no?, de com condensar i com fer que les entrades no duren 10 hores. I van en els cavallets perquè és una fila de cavalleria. És de les dos que tenim en Alcoi, juntament als realistes. I tal volta és de les que menys, a volta la gent sap que no sap que els bequeteros eren de cavalleria, realment. Millors els realistes sí que bàsicament tenen un cavall en l'escut i és molt més evident que és bequeteros, però sí que realment són els dos cavalls de cavalleria que tenim en Alcoi. Perquè no és molt conegut, tampoc. Sí, i al final, vull dir, quan eres molt jovenet no ho saps, els trajos són com són, però és un reflex del que era la política del segle XVIII. És a dir, tu vas, al final, eixa festa que t'unís i que te fa sentir poble, tribu, està contant també i està plena de detalls que guarden relació amb la història que s'ha viscut. És un reflex, vull dir, és com tot. I les festes no podien ser menys. Clar. I les dos files de cavalleria, que són berberiscos i realistes, demà faran la Diana del Cavallet. La Diana del Cavallet, que és relativament moderna. Bueno, moderna. La recuperació. Sí. Recuperada recentment, vull dir, no fa tants anys, s'havia perdut. Sí, el que passa que l'han recuperat vespertinament, omplint un hueco on després dels dinars fins a la professor. Un hueco tonto. Un hueco difícil, no?, d'omplir, i bueno, ahí estan. La gent està esperant la professor general i estan ells desfilant en els seus cavalls típics. És molt bonic, recomanable. És molt curiós, eh? Sí, és molt curiós, la veritat és que sí, és molt curiós.